L'atur del mes de gener a la Catalunya central es situa a hores d'ara en 28.808 persones, el que significa 80 aturats més, un 0,27% més que el mes anterior. A l'Anoia hi ha 7.988 persones a l'atur. La xifra ha pujat en 60 persones, el que significa un atur del 14,53%. El Bages ha pujat de 109 persones respecte del mes passat. Actualment hi ha 9.839 persones a l'atur a la comarca, el que vol dir un atur del 12,07%. En el cas de Manresa, la xifra d'aturats ha pujat en 27 persones i la taxa d'atur és del 14%. Al Berguedà, a hores d'ara, hi ha 2.060 persones a l'atur, el que significa 41 persones menys. La taxa és del 12%. A la comarca del Moianès, l'atur ha pujat en 19 persones i així la xifra se situa en 513, amb una taxa del 8,46%. A Osona, l'atur ha baixat de 55 persones. Actualment, la xifra de persones a l'atur és de 7.912, amb un atur del 10,2%. Finalment, al Solsonès, l'atur ha baixat en 11 persones, sent actualment la xifra d'aturats de 497, el que representa un 8,38%. A Catalunya, el nombre de persones inscrites al servei d'ocupació en el mes de gener s'ha situat en 422.866 persones, cosa que suposa 8.448 aturats més que en el mes de desembre, l'1,16% més, per sota del creixement percentual de l'Estat espanyol, que aquest mes de gener ha vist com la desocupació ha augmentat l'1,87%, 7 dècimes més que Catalunya, segons les dades publicades pel Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social.